Primàries Tortosa es presenta a la ciutadania per impulsar aquesta iniciativa que ja fa mesos que està en marxa, una iniciativa de democràcia participativa, tal com assegura la secretària de Primàries Tortosa, Marta Pulido, on la participació ciutadana és essencial. Amb aquesta participació es podrà constituir un registre de votants, que després podran escollir els seus candidats dintre d'una llista. Una llista on els ciutadans que hi vulguin participar també podran presentar-se com a candidats. L'ordre dels candidats també estarà en mans de la ciutadania, tot per tal d'implicar la societat a la política. El que volem és fer una crida massiva perquè hi hagin més inscrits, més votants i llavors sigui molt més participatiu. No? Clar, queda tot un camí per recórrer, venen dates de festes, però intentarem que el mes de gener sigui molt atrafegat i tinguem molta feina, perquè crec que a la gent li falta aquest punt d'implicació. O sigui, tots ens queixem de vegades de la situació política o d'aquests polítics no els representen, però no acabem d'implicar-nos en la política. I aquesta és una manera de poder-te implicar activament sense tenir que tindre un carnet d'un partit en concret. Això no és partit, són les llistes obertes que la pròpia ciutadania escollirà. Ja hi ha confirmada una llista oberta, tot i que encara no es pot fer pública. Ho serà el pròxim 8 de febrer de 2019.